Superlliga 2 de vòlei torna aquest dissabte a les 4 de la tarda amb el vòlei Sant Pere i Sant Pau a la pista del Xàtiva. L'equip arriba en condicions gairebé sense molèsties i amb la intenció de començar també com un curs passat en què va optar a la fase d'ascens fins l'última jornada. Davant hi haurà el Xàtiva, que sobre el paper també serà favorit per pujar al sostre del vòlei. Els de Vlado Steopski afronten el partit en plena forma després de convertir-se en subcampions de la Lliga Catalana i només per darrere del Barça. El Xàtiva és un equip que l'any passat, si no me equivoco, ha perdido solo un partido en su casa. Además, nosotros año pasado en la segunda vuelta allí hemos perdido 3-0 y eran los tres puntos que no nos han permitido a jugar el playoff. Así que tenemos que estar preparados y estar bien en todas las fases de juego si queremos tener opciones contra Xàtiva.